Hola. Què tal? Això costa treure. Jo sóc el Kiman. M'han convidat a mi perquè presenti a la Gemma, que tinc aquí, que ens vam conèixer per raons que no venen al cas a 6.500 quilòmetres d'aquí. Ens va presentar una molt bona amiga comú i d'entrada ja de seguida em va caure molt bé, tot i que és de Sants, ningú és perfecte. I aquest caure bé va passar de seguida a una admiració que jo confesso aquí per una tenacitat que té la Gemma. La Gemma és periodista, també és escriptora. Suposo que la majoria d'aquí la coneixeu com perquè forma part de la cooperativa de la Directa, que tal com comentaves, amb els temps que estem vivint, representa el periodisme més necessari que hi ha ara mateix, però no només això, ha participat en l'elaboració de documentals, ha escrit un llibre que és Els senyors del boom, que destapa totes les misèries de la bombolla immobiliària, i a més forma part de Ramon Bernils, no? del grup de periodistes i de Contrasta també, no? Val, Contrast. I no acabaria mai, val? Ui, ja m'estic carregant les coses. Pues res, us deixo amb elles. Endavant. Gràcies, Kiman. Jo m'he preguntat on passaven les coses o on no passaven i m'ha sortit aquest text que ara us llegiré. Adoctrinamiento, asedio, acoso, pensamiento único. Em costa en passar. Totalitarismo, división, apartheid, odio, m'ennuego. Aquests termes s'han instaurat a molts dels grans diaris, emissors de ràdio i televisions de l'estat espanyol. El relat és ferotge, totalitzador, uniformitzador, inquisitorial i deshumanitzador, amb una missió: esclafar el model educatiu català en la immersió com a màxim botí, aquella que van batallar les famílies arribades a Santa Coloma des d'Andalusia. Intervenir els mitjans públics catalans, dissenyat per consens, però ben controlats molts anys, aquell 1983 al Parlament de Catalunya. Però sobretot, la missió és generar-nos quilòmetres de distància sense fronteres aparents, no només amb aquells que viuen a Madrid, Sevilla, Oviedo, Pontevedra, sinó amb molts veïns i veïnes que miren Telecinco, Antena 3 i llegeixen ja no La Razón, sinó El País. Aquí també és clau preguntar-se per què no miren la televisió pública catalana i, seguidament, fer la sana i revolucionària autocrítica. El darrer acte periodístic deshumanitzador exhiba des de pressa que el separatismo passea su odio a Espanya per les calles de Brussel·les. Quant d'odi pot arribar a contenir la paraula odi en un titular? Quant odi és capaç de generar la paraula odi en un, dos, tres, quatre o cent titulars? El relat al servei del poder espanta. Un periodisme que m'ha deixat de formar part del sistema, en comptes de vigilar-lo, és un perill públic i privat. En un context complex, el periodisme no pot donar explicacions simplistes. Davant d'un conflicte polític, els periodistes no poden declarar la guerra i autoimposar-se la meta de guanyar. Ara una bona part ha pujat al ring i boxeja, com si fos la seva batalla, a vida o mort. Són peixos nedant en les aigües brutes del que queda del règim del 78. Es juguen la seva supervivència i tanquen files, amb un relat sense matisos i polaritzador. Bombardegen els nostres cossos, que avui ja són massacres televisades, com deia Rafif Ziadà. Ens bombardeja El País, propietat d'un fons d'inversió de la família Polanco, de Telefònica, d'un grup de transport mexicà i un holding catarí. El Mundo, d'Unidad Editorial, en mans del major conglomerat de mitjans italians. O 4 i Telecinco, de Mediaset, en mans de l'exprimer ministre italià Silvio Berlusconi. L'univers mediàtic connecta amb l'IBEX 35 i l'IBEX 35 recreant el nostre univers a casa, el seu univers a cada casa. Sàviament i en síntesi, Evaristo Páramos de La Polla Records recorda que ocurrió una vez hace mucho tiempo en El País de Nunca Jamás,
El fascismo se comió la libertad y tras 40 años de digestión cagó esta democracia. El pànic m'assetja quan en esta democràcia cagada, on els mitjans de comunicació també donen coses per salvar el règim, ressona la frase de Goebbels: una mentida repetida mil vegades es converteix en veritat. Una mentida repetida mil vegades es converteix en veritat. Així doncs, hauran repetit tantes vegades ja que les escoles catalanes adoctrinen, que una part de la societat s'imagina una aula amb mantres independentistes, nens castigats amb orelles de burro per parlar en castellà i hores de pati dibuixant els Països Catalans? Ens preguntarem aleshores què va passar-li a Albert Rivera, doncs, que és fill de l'escola pública catalana? On succeeixen les coses? Allà on vivim o al lloc on s'expliquen? Maria Aurèlia Campany dilucidava que el símptoma més clar de l'exercici de la llibertat és precisament no haver de mentir. Així doncs, potser des d'alguns projectes som més lliures. El periodisme que visc, que construeixo i que estimo s'aproxima allà on vivim per explicar-se. Es col·loca als llocs on passen les coses, en un punt escollit. Se les mira des d'un angle determinat. Escull un prisma per contribuir a transformar un sistema inhumà i deshumanitzador. Aquell que protegeix l'IBEX 35 i abandona les persones, el que respon als conflictes polítics amb la repressió policial i judicial i no para de prohibir i negar, prohibir i negar. El periodisme que entenc pren partit, sí, però amb rigor, i no se n'amaga, per això no menteix. Ho diu i ho fa, o almenys ho intenta. I darrere els titulars no hi ha un grup accionista, sinó una cooperativa de subscriptores. I darrere les signatures no hi ha un director, sinó centenars de col·laboradores en funcionament assembleari. I darrere un conflicte arrela una comissió de cures que s'autogestiona. Com es podria fer periodisme transformador sense capgirar-nos en formes, vincles, processos i objectius? O d'una altra manera, quanta transformació pot generar-se davant d'unes rutines jeràrquiques i dependents del règim del 78? On succeeixen les coses? Allà on vivim o allò on s'expliquen? Succeeixen allà on vivim. Ens les intenten canviar des del lloc on s'expliquen i nosaltres les tornem a explicar vivint-les. Sí, estava a punt de ballar.